Bueno, som els Coetus i estem aquí al Museu Etnològic de València. I per nosaltres, ara mateix, retrobar-nos tots després d'aquest període de confinament és molt especial, ja que sí que pots viure durant aquest temps, cadascú pues, ha pogut tocar més o menys, depenent de la situació en què estava i d'on vivia, però la música, si no es fa junts, moltes vegades perd sentit. I gràcies a gent com vosaltres que heu seguit apostant per la música en directe tot i les condicions en què estem vivint, doncs estem molt agraïts i molt contents de poder tornar a compartir l'aventura d'aquest grup, que és Coetus. Bueno, Coetus és un grup que parteix del repertori tradicional de tota la península, basat en temes... és repertori tradicional, llavors molt del repertori és percussió i veu, i està orquestat ara ja amb una orquestra de percussió, amb diferents instruments de percussió, més baix, guitarra, dos vents, tres veus, i una mica era orquestar, sobretot a nivell de percussió, tot el que en la península és un pandero amb una veu, o una pandereta amb una veu, un almirez una veu, doncs ampliar el rang timbric i orquestal d'aquestes músiques tradicionals. No? Doncs un plaer enorme i a més, vull dir, celebrant... jo crec que és la tercera vegada que vinc des de fa molts anys i estic molt content de tornar a estar aquí i com deia abans, vull dir que em sembla que és el segon concert, per molts és el primer, així que supercontents de poder tornar a tocar i compartir això amb la gent que vingui avui aquí, no?